Supos que la majoria de gent ja hi eres l'altre dia, però per si de cas, faré un resum, vale, Jordi? Breument, sí, sí. breument. Bueno, Jordi Guixé és investigador i doctor en història contemporània per a universitats de París i Barcelona, especialista en la repressió franquista contra els exiliats polítics en el període de la Guerra Civil Espanyola, la Segona Guerra Mundial i la Guerra Freda, i la seva tesi va ser premiada tant a França com a Espanya com a Catalunya. És professor convidat en diversos cursos i màsters, com els de gestió de patrimoni cultural a la Universitat Internacional de Girona, però també a universitats de Girona, de Barcelona, de Lleida, etc. És comissari i coordinador de congressos i col·loquis internacionals sobre història i polítiques públiques de memòria. D'aquí jo em voldria destacar, que l'altre dia no ho vaig dir, la hibernació de la granota, en el qual vaig assistir i me va marcar molt, que per això estic aquí segurament, que era un repàs del 2007 en el 2017, d'aquests 10 anys de polítiques públiques de memòria, com estava Espanya passats 10 anys. Ha comissariat múltiples exposicions i assessorat nombrosos documentals, entre els quals cal destacar els espies de Franco. És autor de nombrosos articles, capítols, llibres i coordinador de publicacions nacionals i internacionals, i participa regularment en conferències, comunicacions, congressos, etc. Sempre a nivell nacional i internacional. A més, és membre actiu de diverses institucions i centres de recerca, d'una bona llista, i va ser director, membre de l'equip directiu i cap d'àrea de patrimoni memorial, Memorial Democràtic de Catalunya, durant uns anys, i des del qual allà va desenvolupar multitud de projectes ja, de recerca, de memorialització d'espais de memòria, de processos de documentació, va teixir relacions internacionals i va ser director i coordinador de molts de projectes a nivell nacional, sobretot. Actualment és director de l'Observatori Europeu de Memòria, l'EUROM, que és de la Fundació Solidaritat de SUB. I és professor associat sobre memòria i espai públic a la Facultat de Belles Arts de la mateixa universitat. Res més, Jordi, tot teu. No, gràcies, Miquel. Sort que has dit que series breu, però bueno, moltes gràcies. De fet, demà tenim una visita amb els alumnes també al patrimoni esclavista per la ciutat de Barcelona, que és un patrimoni emergent, no? Les restes colonials esclavistes de les societats i dels països, diguéssim, de l'Europa contemporània, i no només de l'Europa, ja ho sabem, no? De Latinoamèrica i d'altres països del món. Però bueno, és un tema que també en parlarem breument. Faré una presentació ràpida i després n'hi ha temes més locals que potser ens interessaran més. Val? Llavors intentaré compartir pantalla, com vam quedar l'altre dia, que se'ns va tallar la comunicació. Òbviament, moltes gràcies per la invitació i tinc moltes ganes de venir, a més que m'heu mostrat aquest monument, i quede pendent, no. O sigui, el meu compromís és molt, molt, molt ferm, eh? Ho dic en sèrio, i en públic. Aleshores, l'Observatori, ja ho vaig dir un altre dia, és una plataforma horitzontal que es crea el 2012. Fem dos anyets llargs de cuina, i després d'aquesta cuina, diguéssim, el 2014 es presenta. La seu està a la Fundació de Solidaritat de la Universitat de Barcelona, que es dedica a cooperació internacional i també a polítiques de memòria, una fundació petita, modesta, però que ja porta 25 anys de trajectòria i amb un potencial i una força que arrossega acadèmics, però també societat civil. I això és molt important, quan parlem també de temes acadèmics i universitaris. I d'alguna manera és això, treballar multidisciplinàriament, treballar amb experiències memorials, amb la nostra experiència i amb molts socis. Vam començar 9 països i 10 o 12 socis, ara som 50 socis quasi, a més de 25 països, i no només a Europa. Llatinoamèrica, hem firmat amb la RESLAC, que la RESLAC és la xarxa aquesta de memorials i llocs de memòria de Llatinoamèrica i Carib, molt interessant, Estats Units, Sud-àfrica, etc etc. I era un projecte ambiciós, teníem molta por, per això vam estar 2 anys a la cuina, però realment el que volíem treballar és amb aquesta, que penso és el repte de les polítiques de memòria al segle XXI, i això jo penso que ens ho hem de ficar tots al cap d'una vegada. Aquesta diferència i amalgama de complexitat de processos entre escales diferents, multidisciplinars, acadèmia, societat civil i dimensions, local. Un projecte local, potser necessitaràs un exemple de gent que està a 4.000, 5.000, 10.000, 15.000 quilòmetres de casa teva, que la història contemporània o el trauma
la vivència, les polítiques de memòria del seu país, de la seva regió, del seu, de la seva localitat, no són les mateixes, però el procés és molt semblant. I això ens ajuda realment a aprendre molt i a poder aplicar aquests exemples i a poder compartir també processos de, diguéssim, de nivell internacional. Jo penso que això és la clau. Marianne Hirsch, i no vull teoritzar perquè no tenim temps, però i Andrés Huysen, molta gent ha parlat sobre això, no? Sobre la multiplicitat de memòries, sobre la memòria mòbil, sobre la memòria cultural, etcètera, etcètera, no? I d'alguna manera aquest era el repte de la nostra institució. La Comissió Europea ens dona suport, però som una xarxa horitzontal, podem estar a Barcelona com podem estar a Tallinn, a Copenhague o a Madagascar, no? I d'alguna manera el que nosaltres ens preparem des del començament, el 2012-2014, no? És trencar una miqueta els relats estàtics o més estàtics, que no tots són estàtics, hi ha molts projectes i molts relats molt interessants en temes de política de memòria, però sobretot a Europa, entre aquestes narracions memorials i aquesta competència de memòria, que encara existeix, per desgràcia, entre el nazisme i l'estalinisme. Ja heu vist ara Hongria i Polònia, tornen a atacar amb el seu augment, òbviament, d'aquests populismes de dreta i també l'augment d'extrema dreta en aquests països. I això marca molt també la política europea, la política, diguéssim, nostra, perquè estem a Europa, de memòria. Tot i així, els programes nous podem veure un augment, diguéssim, amb la sensibilitat dins el programa de ciutadania igualtat, equalitat, no? igualtat, valors i drets. No? I això també forma part de tot un treball que no només nosaltres, no vull ficar cap medalla, ni una, zero medalles, però realment que hem treballat amb molts dels socis europeus que estan fent una feina espectacular sobre això. No? I aquesta singularitat, diguéssim, d'altres processos, d'altres dictadures, d'altres exilis, no només aquest relat unipo, no? Com veieu aquesta imatge, no? del Leonard Lapin al Museu de les Ocupacions de Tallinn, no? Equiparar aquesta locomotiva d'Europa, de la memòria europea, és aquesta locomotora que tira tota la memòria europea només amb els crims nazis i estalinistes o soviètics. Nosaltres, d'alguna manera, voldríem trencar, no?, aquesta escultura, no?, i crear espais de debat perquè les memòries són diverses, múltiples, i després perquè, òbviament, no només hi ha d'haver aquesta competència i aquesta unicitat de memòries, no? Òbviament, aquesta visió teleològica, que això ho estan aplicant a nivell de polítiques europees, jo ho tenia preparat per parlar d'això, però, sincerament, i us ho dic des de el meu convenciment acadèmic i no només personal, sinó aquesta visió teleològica que moltes persones, molts governs, inclús locals i regionals i nacionals, ens volen fer creure que tenim, no? Diguéssim que aquest destí manifest de la nostra identitat i de la nostra pàtria doncs no és tal, amb unes societats tan diverses que, a més, els nostres veïns, els nostres companys, els companys dels nostres fills, els nòvios, els companys sentimentals dels nostres fills o filles, siguin homes, siguin dones, no tenen el nostre passat i no comparteixen la nostra identitat. Llavors, amb aquesta amalgama tan diversa, tan plural i tan interessant, no?, de les nostres societats, doncs, realment aquest relat tan unívoc s'hauria de trencar, no? I això ho diem no només en teoria, sinó en la pràctica. És a dir, busquem exemples, no?, sobre com s'aplica això, doncs, en processos memorials que bàsicament parlen dels grans crims, de les guerres, de les dictadures del segle XX, de les transicions, dels exilis, també d'altres conflictes, òbviament, contemporanis, migracions i drames, diguéssim, del segle XXI, però sobretot també del segle XX, i com actuen, no?, doncs les polítiques públiques sobre aquestes reaccions. I alguns exemples que nosaltres ens serviran després potser per parlar de casa nostra, no? El Living Memorial de Budapest, no?, el president Orbán fa un monument nacional, l'arcàngel Sant Gabriel, com veieu aquí, és atacat per un àguila, que són els nazis, i només dignifica d'alguna manera amb aquesta imatge més neoclàssica d'aquest monument, a la Living Square, que és una plaça central de Budapest, no sé si ho coneixeu, doncs d'alguna manera aquesta ocupació del 44. Ignorant, diguéssim, que des dels anys 30, Horthy, no?, que ara s'ha tornat a parlar d'ell, doncs el dictador havia col·laborat, i no només havia col·laborat amb Hitler, sinó que fins i tot havia creat aquella fletxa creuada, diguéssim, una insígnia, una imatge i una iconografia de la seva pròpia dictadura per deportar
xenofòbica, òbviament, racista, etcètera, etcètera, i que al final va deportar més de 600.000 persones d'Hongria cap als camps d'extermini. És a dir, i ens interessa, per què ens interessa? Doncs que aquest monument no va poder ser inaugurat. I per què ens interessa? Perquè es va crear un contramonument, òbviament, si políticament parleu que Orbán té el 70% dels vots, doncs l'altre 30%, potser, o del 30% al 15%, doncs aportaven proves i a crear davant un contramonument, amb fotos, amb tesis doctorals, amb articles científics, però també, òbviament, amb coses més sensibles, amb imatges dels familiars desapareguts, amb pedres, amb sabates, amb cadires dels seus apartaments, dels seus famílies, dels seus pisos, les seves cases. No? I amb aquesta declaració d'intencions, no? de que, òbviament, recordeu que aquells que van ser apartats, no? deportats i exterminats de la societat i perseguits, doncs també ho van fer per seus compatriotes. O sigui, aquesta responsabilitat, i això és un aspecte molt clau en les polítiques de memòria avui en dia. O sigui, reconèixer la nostra realitat, la nostra contradicció de que, òbviament, ni nosaltres érem tan bons ni érem tan dolents, però sobretot no érem tan bons. No? I a casa nostra doncs, hi va haver, sobretot en el cas hongarès, però també a casa nostra, parlant del franquisme, òbviament molt col·laboracionisme. No? D'alguna manera, també aquestes memòries oficials que ignoren passats incòmodes, que volia citar com el colonialisme, una presó que es desubica, després tornarem a la Model de Barcelona, el 2009, els últims, diguéssim, amb els seus nens, però dedicat nacionalment, és un lloc de memòria nacional de l'estat francès. Però per què és nacional? Perquè només es dedica a la Segona Guerra Mundial. Ignora altres realitats i altres capes de memòria que van passar greument en aquell lloc i en aquest passadís al costat de la barraca dels jueus, diguéssim, hi va haver doncs, una guillotina que tallava caps d'algerians durant la guerra colonial d'Algèria. Però com que és una memòria incòmoda, és una història incòmoda i és un passat incòmode, doncs d'això no en parlarem aquí. Com a mínim de moment. Aquest discurs el sabem i el tenim interioritzat, els que treballem des de memòria, per part dels polítics, les tertúlies inclús mediàtiques i inclús alguns autors o autores que han escrit coses sobre aquest tema. No? Memòries múltiples, participatives, això és el que ens interessa. Independentment del que signifiqui, la caiguda del mur de Berlín a nivell de història contemporània i política no? global, però sí que ens interessa molt a nivell d'actuació a l'espai públic i d'una política determinada d'una ciutat, òbviament és una macrociutat com Berlín, macrocapital, dins un país que té bastants diners i independentment de si governen els socialdemòcrates o els demòcrates cristians, les dretes o les esquerres, doncs les polítiques de memòria no decauen ni defalleixen. O sigui, no m'agrada parlar de la paraula ni utilitzar la paraula consens, però d'alguna manera, òbviament, Alemanya, doncs, per la història més de reconeixement de la seva culpabilitat durant la Segona Guerra Mundial, òbviament, però també amb altres memòries, com pot ser el tema del mur de Berlín, doncs, dediquen diners que una política pública sense un pressupost no existeix, doncs dedica aquest pressupost a polítiques públiques per engegar projectes que, a més a més, són interessants. No? I el mur de Berlín, a part de la història, això no m'hi ficaré, però per què ens interessa? Doncs perquè el mur de Berlín, el 90-91, van dir s'ha de derruir tot, s'ha de destruir, hem d'eliminar aquest mur, que és el mur de la vergonya, que divideix, etc etc. I el 93 ja van començar a sortir fins i tot gent del mateix barri, del mateix districte, dient, a veure, espera, que si el destruïu tot, potser les noves generacions, inclús nosaltres mateixos, que hem sigut víctimes d'aquesta escissió, d'aquesta separació física i política, doncs desapareixerà per sempre de la història, això. I no només de la història, sinó del nostre llegat patrimonial urbà, del nostre espai públic urbà. D'alguna manera, al final es va decidir, a partir del 96, sobretot, de preservar unes parts del mur i actuar amb unes altres, amb concursos artístics, arquitectònics, no tinc temps d'explicar-ho, però també amb memorialització d'aquest espai. Aquest espai s'ha fet amb horitzontal, és a dir, hi ha un recorregut d'una part del mur no?, que té 3-4 quilòmetres i pico i a més s'allarga fins a 5 o 6 quilòmetres. Després ja sabeu que hi ha altres parts molt més icòniques, més al sud de Berlín, cap al riu, que és la Isai Gallery, aquells que van pintar els grafitis, hi ha altres parts que s'han trobat,
I de totes les torres de vigilància del mur, que era gegant, ja ho sabeu, immens, doncs se n'han conservat 4. Tot això, hi ha hagut un procés molt llarg, que ha durat molts anys, i que per fi, a partir del 2008-2009, ho ha pogut gestionar un consorci o un equipament públic, que és el Memorial del Mur de Berlín. No? I aquest memorial, Klaus Mayer, que és el director en aquest moment, però bueno, és públic, ja l'Estat ha posat diners, la ciutat de Berlín molts, i les entitats han col·laborat en significar-ho a l'espai públic. I això m'interessa, perquè hi ha aspectes de tractament contemporani als testimonis, hi ha el mur de Berlín original, hi ha també com tenim els relats, malgrat tinguin dificultats tècniques, però sempre, i mira que Berlín fa fred, perquè a vegades a Barcelona es diu, no, això no, això a l'espai públic no, que aquí es farà malbé. Es farà malbé, a Berlín no fa fred, i no fa vent, i no, doncs tenen aquests pilons amb els testimonis i pots seleccionar els teus àudios. Tenen les torres i llocs, diguéssim, preservats d'alguna manera també artístic o memorial interessant, però no els han destruït. I tenen també excavacions arqueològiques, patrimoni memorial, tenen centres de documentació nous de nova creació, etcètera, etcètera. No, és un memorial en constant construcció. Inclús els artistes, hi ha exposicions, òbviament, fotogràfiques, exposicions temporals, i a l'espai públic, aquí ha, no sé si ho veieu aquí, la fletxeta meva, no sé si es pot ampliar, sí, i darrere, la proposta que van fer uns artistes, perquè aquí s'havia derruït el mur, doncs d'alguna manera reproduir el mur amb aquestes pilones d'acer, no? Que seguien també durant bastants metres i quilòmetres doncs, el mur. Però aquí les runes arqueològiques, amb unes explicacions, etc. Després, tècnicament, ens pot agradar, o estèticament ens pot agradar més o menys, però aquí hi ha una inversió pública i hi ha un creixement constant, més que la inversió, m'interessa, aquest creixement a l'espai públic i aquesta amalgama, aquesta comunió de diferents disciplines i artistes. No? Òbviament, a partir d'aquí, quan parlem de turisme memorial, és un dels llocs més visitats de Berlín. Hi ha la topografia dels terrors, que cada vegada està també més visitada, que forma part de les guies turístiques, amb més d'un milió de visitants, però aquest, que és més difícil de comptar, és el segon, quasi bé, o primer o segon lloc també, que la gent va visitar doncs, aquestes instal·lacions. Després hi ha memòries conflictives sobre monuments franquistes a Predàpia, no sé si coneixeu el cas, la Casa d'Alfàcio, que encara no hi ha hagut manera de que es desencalli perquè per temes també econòmics i polítics, però bueno, van aconseguir fins a 6 milions d'euros, però quin és el problema de fer el primer museu sobre el feixisme a Europa, que volem fer en aquest poble de Predàpia, al nord d'Itàlia. I per què aquí? Perquè hi havia aquesta Casa d'Alfàcio que estava buida i volien aprofitar, que era original, no?, d'aquestes arquitectures més relacionades des dels anys 20, a Predàpio, i perquè aquí va viure, va néixer i va morir i està enterrat, i no va morir, però va néixer i està enterrat, doncs, Benito Mussolini, no? I té un museu, la seva casa natal, el petit museu que té, i després a l'altre costat del poble, diguéssim, hi ha l'avinguda, i l'altre costat del poble, doncs, hi ha això, que és el cementiri. El cementiri és públic i municipal, però el mausoleu és privat, no? D'alguna manera, això és un lloc també de peregrinació i nostàlgia i ara està dividida l'acadèmia i tot això, també és un tema pressupostari, però està dividida l'acadèmia italiana, Milà, Limsley, tota aquesta gent que està ben a favor de que es fes aquest memorial museu del feixisme a Itàlia, que era el primer a nivell europeu, a Predàpio perquè ha augmentat aquest peregrinatge de l'extrema dreta. Com ja sabeu, entre la Casa Natal, el cementiri i la Casa d'Alfàcio hi ha aquestes botigues de souvenirs, que és l'economia de la nostàlgia i del souvenir per se, no? Amb francos, mussolinis i hitlers, doncs que d'alguna manera, quan van tancar el panteón familiar durant un temps, l'alcalde que era socialista, per dir-ho d'alguna manera, socialista, ha canviat, doncs tots els comercials el primer que van dir, no, sisplau, torneu a obrir perquè nosaltres hem de viure d'alguna cosa i hem de seguir venent els souvenirs. No? Fins i tot les geladeries doncs, tenen un pol que es diu Polo Benito. No? Parlant de turisme memorial, també un altre projecte es va desenvolupar a nivell de patrimoni, va ser el Parque, diguéssim, Histórico de Montesole, a Marzabotto, un lloc dins la línia gòtica ple de búnkers, de trinxeres, però també per desgràcia, ple d'aquestes ciutats massacrades i bombardejades pels nazis quan van tenir aquesta zona tan gran de frontera amb aquests atacs tan terribles a partir del 43 fins al 44
doncs, de diguéssim, revenja, bàsicament, contra els partisans, partisanes, etc. No? Però, bueno, aquí tens 5-6 hores de combinació, diguéssim, el patrimoni natural amb el patrimoni memorial i cultural, que és molt interessant també a desenvolupar, no? S'han conservat les runes. Ara em consta que hi ha una reflexió també sobre semblant al poble vell de Corbera, segurament podem parlar, Corbera d'Ebre, sobre la batalla de l'Ebre, però no està tan ben travat amb el sentit d'aquest itinerari i aquesta preservació de la ruïna com a element tan significatiu i tan, no? I tan icònic d'un aspecte al mig de la natura, però un aspecte tan dramàtic, no? I això és important, no? Parlant d'Espanya, sabeu la llei de memòria històrica, n'heu parlat molt amb les vostres jornades i els vostres debats, i encara parlant de fracassos i frustracions. Hi ha la llei en debat avui en dia, la llei de 2021, esperem que sigui de 2021, si no serà de 2022, ja us ho explicarà el Paco Fernández, i si no, jo penso que sí, us ho explicarà, molt millor que jo, però d'alguna manera jo parlo de fracassos i frustracions, i bàsicament, molt simplement, obsessiu, no pretenc ser acadèmic, sinó divulgador, hi ha el tema diguéssim, dels moviments socials barrejat també amb el tema de les fosses, que potser és l'element clau i més de responsabilitat de l'Estat, i que més ens humilia a nivell internacional i que ens humilia de cara a la reparació de les famílies, que és una vergonya, diguéssim, no? Després hi ha tot el tema de democratització i arxiu, de publicar la informació, que bàsicament està als arxius, però és molt important això també parlar-ne i que no ho oblidem, i no només pels investigadors, perquè aquí hi ha informació familiar molt important també per tota la societat espanyola. I després també està, doncs, aquesta simbologia franquista, els noms dels carrers, no hi ha aquesta actuació a l'espai públic que perviu, la majoria d'Espanya, i no només perviu, que ja sabeu que fins i tot, doncs, hi ha ajuntaments com el de Madrid, doncs, que hi ha hagut un retrocés, i quan nosaltres estem 10 anys debatent sobre si podem ficar el nom d'un carrer o podem canviar d'un esclavista o d'un franquista o d'una persona que va torturar gent, doncs ja sabeu que per decret, doncs, hi ha ajuntaments que en 3 dies canvien el nom, i d'alguna manera no tenen cap problema i ja està. I després, bueno, els memorials grans de l'Estat, que té a veure amb aquesta simbologia franquista, que encara, diguéssim, amb els nostres impostos, que són patrimoni nacional i que, de moment, tal com estan, exalten, malgrat totes les actuacions que han fet, òbviament, no, de retirar el dictador i tot això, doncs que exalten, diguéssim, la memòria d'un règim, doncs, que sembla que encara no acabi de transitar la societat, no? Imatges de la Vall dels Caires, que el Paco només que jo us explicarà, però que veieu també aquesta dimensió gegantina, no, d'aquest risco de la Nava, que ningú coneix com això, òbviament, que és aquesta espècie de peñón que van excavar, doncs, presoners esclaus i presoners polítics del franquisme sota la muntanya de Colgamuros, no? I d'alguna manera està caient, hi ha parts que té problemes, diguéssim, físics, que tothom ho critica i ja-ja-ja, hi-hi-hi, però, bueno, escolta, l'interior i la brillantat dels paviments, el personal, els rètols a dintre, encara és l'original, no? Que hi ha dos portes i per Espanya, no hi ha aquí voluntat, que alguns diuen voluntat de reconciliació, no deixa dubtes, no? I després també, i sobretot perquè darrere la sacristia ja sabeu que hi ha enterrats milers de cadàvers amalgamats i mal posats des dels anys 65 i després dels anys 90 tornats a barrejar, que aquest és el drama, crec. Jo penso que el problema ve dels anys 90, si voleu, després en parlem. I després també, no és predàpio, però també aquesta espècie de souvenirs, no? A la cafeteria, a les samarretes que es ven allà, etcètera, etcètera, no? Que no ens han deixat de preocupar. Nosaltres vam fer un projecte també especulatiu, totalment especulatiu, però després algun dia va sortir a la premsa, que era què podíem fer, no? I vam dir, bueno, a part de, per convertir això en lloc de memòria, a part de, òbviament, primer, fer, intentar dignificar aquestes víctimes i les famílies i tornar la identitat a la identificació, que això serà, però primer això, després a nivell d'espai públic, deixant, superat una mica aquest nivell d'investigació que ha de ser molt seriós, i a nivell d'Estat, dels cossos i les víctimes del Valle,
però després també què podríem fer aquí, no? Doncs com un element per explicar el nacional catolicisme, doncs estaria bé que com fan els camps nazis i com hem vist allà a Lió, no? Que al lloc de les barraques dels jueus, que aquests jueus eren nens refugiats que van ser exterminats a Auschwitz, doncs d'alguna manera aquesta grava, aquesta pedra, doncs la grava es fa de destruir les pedres, no? De picar-les, de desestructurar, diguéssim, aquest nacional catolicisme d'aquesta creu que ja està ruïnosa i dignificar aquesta gran fosa comú, que és la fosa comú més gran d'Espanya, no? D'alguna manera, en la nostra proposta, la gent es va esbarar molt. Però, bueno, treus els símbols, fas una skyline i, a més, pots portar aquí moltes escoles i instituts i universitats de tot el país i de l'estranger per explicar què va ser el nacional catolicisme, que era el franquisme. Però, bueno, es veu que no va caure en gràcia la nostra idea. Òbviament no va caure gaire en gràcia. A Pamplona vam fer una cosa semblant. Pamplona és molt més complicat, menys conegut, cada vegada és més conegut l'edifici antí. I, clar, la diferència és que està enmig de l'Eixample, de la ciutat de Pamplona, la capital de Navarra, i està enmig de l'Eixample, i al final, a més, és l'skyline del casc antic. Aquí veieu aquesta zona verda, i tot això és caídos. O sigui, tot això es va fer, fins i tot els jardins d'aquí davant, tot això es va fer, i es va inaugurar el 53 pel mateix dictador. O sigui, no és menor. I la cúpula i l'interior es va intentar reconvertir en una sala d'exposicions, no se'n van sortir, i llavors hi ha un parell de projectes, es van atrevir fins i tot a dir, ho van fer molt bé perquè van fer una convocatòria d'experts internacionals, i després van fer un concurs públic que van quedar 5 finalistes, independentment dels experts. Però els experts van especular, o vam especular, i vam participar sobre un projecte, però després hi va haver arquitectes i grups d'arquitectes i urbanistes, perquè això requeria... Tots requereixen de multidisciplinaritat, i ho dic molt seriosament, requerien d'urbanistes molt importants, òbviament també historiadors, per decidir què es podia fer amb això, no? I aquests processos no són fàcils, són complexos, però és interessant saber que aquest patrimoni, aquesta iconografia, encara està allà, no? Sí que és veritat que caïdos de Pamplona, els exgenerals Mola i el Sanjurjo els van treure de la cripta abans d'interaccionar amb els projectes, i d'alguna manera el Vall dels Caius també han tret el dictador. De moment, Primo de Rivera encara està allà. Bé, aquí teniu imatges i exemples del que es pot fer amb l'Arc de Triomf de París, que per cert ara ja sabeu que l'estan cobrint amb una instal·lació de l'artista del Cristo, que ja tenia un projecte que mai va ser aprovat i ara que s'ha mort li han aprovat. Aquesta espècie de cosa que tenim sempre a homenatjar les grans personalitats culturals del nostre planeta un cop ens hem mort, i d'alguna manera Christoph Borzico, un altre artista contemporani i arquitecte, doncs ja va proposar cobrir aquest Arc de Triomf de París per fer un memorial, diguéssim, que reflexionés contra els conflictes bèl·lics, contra les guerres mundials. Nosaltres també, imitant, diguéssim, alguna d'aquestes actuacions, doncs, amb menys diner, volíem crear aquestes tensions i aquestes, diguéssim, aquestes performances que definissin aquesta tensió entre el passat i el present. D'alguna manera, Navarra va ser un dels llocs que, superats el 2007, ja sabeu que tenim una simetria a Espanya, no? A Espanya existeix una asimetria memorial, que en diria jo, o que en dic jo, que és que hi ha moltes comunitats autònomes que la memòria 000, no? Com va fer el Rajoy, que va deixar tot a zero durant el seu govern, els seus diferents governs, i hi ha comunitats autònomes que d'alguna manera han començat a fer els deures tard, però han començat a fer els deures, no? Les lleis també ho sabeu, això, també teniu una llei, etc. Però d'alguna manera Navarra i Andalusia van ser una mica pioners. La llei de Navarra és més escueta, però és molt completa, no? I aquest enunciat que ja diu a Navarra no hi va haver guerra civil, és molt simptomàtic. És molt important que una llei, ni que sigui autonòmica, doncs comenci un text així, no?, d'alguna manera. I això és important. I amb una direcció general, bueno, unes polítiques públiques que penso que han fet amb una comunitat que potser és la més petita a nivell d'habitants, no ho sé, econòmicament no tant, però que han fet moltes coses. Diguéssim, s'estan esbarallant amb el Ministeri
pel fort que hi ha sobre Pamplona, que va ser, òbviament, presó i camp de concentració, etcètera, etcètera. No? I també hem fet el Parc de la Memòria a Sarta Aguda, bueno, etcètera, etcètera. És un exemple que volia portar. A Catalunya, què va passar? Doncs va passar moltes coses. Amb aquesta llei, ja sabeu que només hi havia la d'Espanya i la de Catalunya com a pioneres a la tardor del 2007. Vam ser les dues que es van aprovar en aquell moment i vam intentar us explicar jo, no? Conèixer abans d'actuar i vam identificar territoris memorials amplis de la comunitat autònoma de Catalunya i inclús ítems, no? De patrimoni memorial que hi havia i que no hi havia. També era una època dels anys 2000, 2005, 2003, 2004, 2006, que ens pensàvem que no hi havia res. No hi ha res, això s'ha oblidat. Saps? Bueno, les declaracions fàcils. Quan fas recerca, i quan vas al territori te n'adones, no? Com heu explicat vosaltres de Mahó, hi ha mil coses, hi ha un búnquer, hi ha una trinxera, avui m'han ensenyat una altra cosa, llavors te n'adones que realment a nivell patrimonial no hi ha cap discussió. Pot estar malmès, pot estar molt arruïnat, inclús pot estar transformat totalment i pot estar habitat, o pot ser privat. Hi ha molt patrimoni, sobretot del conflicte bèl·lic, però també de la República i després durant la dictadura franquista, òbviament. No? Llavors, d'alguna manera, és el que vam intentar fer, estructurar-ho, repensar, primer analitzar-ho, conèixer-ho, i després aquí crear una mica de territoris de memòria i estructurar-ho a nivell cultural i turístic, perquè també havíem de parlar amb en Miquel, vam dir que parlaríem d'això també, no? I com crear una marca, com organitzar-ho, com poder-ho fer visitable, sense frivolitzar-ho, sense banalitzar-ho, però, òbviament, ja veieu la imatge, ja veieu les cartelles, si les coneixeu, doncs amb un sentit, sí, didàctic i pedagògic des de l'origen. I tendeix més a didàctica que a turisme, però també, òbviament, com que afectaven a zones de muntanya, Batalla a l'Ebre, etcètera, etcètera, doncs que anàvem cap a la banda més turística. Aquí una mica d'imatges de la nostra reflexió que en aquella època vam fer sobre la senyalització, de quatre idiomes, explicació d'aquests llocs, dignificació dels espais. Quan tu fiques una peça que realment és informativa, té una mica de recerca i una informació de base, doncs el que fa també és dignificar-te aquest lloc. I d'alguna manera, doncs així es va fer a Barcelona, a la ciutat de Barcelona. Me'n recordo que la primera cosa que vam fer, el primer projecte, va ser Sant Adrià al Besòs, amb un refugi antiaeri i una població com Sant Adrià, al costat de la mina, i hi havia icones de senyalització, no sé si tinc alguna mostra aquí, no, que eren més verticals, més petites, que potser també semblaven així un toc cultural i turístic, amb aquesta E que era girada, que volia dir espais de memòria. Doncs ens van dir, ostres, això aquí a la mina no durarà dos dies, perquè si en altres llocs ja ho grafitegen, ja ho vandalitzen, doncs, escolta, jo me'n recordo el dinamitzador, és el Jordi Vilalta, del refugi, va convidar les famílies gitanes de la mina a visitar el refugi antiaeri i encara tenien avis i besavis que se'n recordaven d'aquest moment. Socialitzar això, i d'aquests rètols no se'n va guixar ni un. És a dir, socialitzar i integrar, no? Aquest monument que l'any 85, no? De les brigades internacionals, que no existia el túnel de la Rovira a Barcelona, perquè no existia el túnel, que van dir no el podem ficar. I això ho va pagar el Woody Allen i tots aquests, les brigades internacionals, la brigada Lincoln, això va fer el Griffith, l'artista aquell, el 85, doncs el van voler ficar lluny del centre, perquè això, les brigades, encara hi ha un debat, en comunistes, no en comunistes, bueno, és igual, ho estic frivolitzant, però és veritat. La peça, que és molt gran, es va ficar a l'extraradi. Per què? Perquè va doncs aquella època, ficar això aquí, no era un espai de memòria. Actualment, la socialització, la commemoració público-política, però també social del barri, si treus aquest monument, els primers d'aquí del Turó de la Rovira, els primers, les veïnes i els veïns et diran no ens toqueu això d'aquí, no ens ho toqueu. Ni que sigui dos cops l'any, però volem venir aquí a commemorar doncs a les brigades, aquesta escultura es diu David i Goliat, de les brigades internacionals. D'alguna manera, són reflexions que ens ajuden, no?, a com actuar a l'espai públic. Òbviament, la peça de Dani Caravan, que ara va morir aquest estiu, ja ho sabem, i tota la meva admiració i respecte, no?, per ser un dels artistes també icònics, no?, sobretot, doncs, per demostrar, doncs, l'exterminació durant la Segona Guerra Mundial, no?, principalment de jueus, però també
no? Que va fer tota aquella instal·lació que teniu a Berlín al costat del Reichstag, no? sobre les famílies Sinti i Roma, no? de gitanos, etc. Aquí teniu la peça que ell va fer, doncs, a Portbou, sobre el Walter Benjamin, també molt evocativa. I després també, doncs, el que s'anà construint, potser no tan artísticament, però a nivell pedagògic i a nivell cultural d'instal·lacions, no? Les fosses comunes, les quatre fosses provincials, Barcelona, Fossa de la Pedrera, Lleida, que hi ha tot el debat del Vall dels Caïdos, però en podem parlar, Tarragona i Girona. D'alguna manera, el primer va ser Berlí, aquestes columnes, aquest fossat. I després els altres una miqueta darrere, però amb aquest sentiment també de dir les poblacions, diguem d'on era l'origen, i després quan els documentem, no? Aquests afusellats, aquestes afusellades, aquestes víctimes, aquests gent que està enterrada en aquestes condicions tan patètiques, doncs d'alguna manera els recuperem. I després també espais més turístics del Pirineu. O sigui, no desmereixem, tampoc estic a favor de tot, però tampoc desmereixem els petits llocs, els petits indrets, no? Com aquesta presó Museu de Sort, on van passar més de 3.500 persones, molts d'ells també jueus, escapant de la Segona Guerra Mundial, i que feia 15 metres quadrats, i la presó de dones feia 6 o 7 metres quadrats. No? I d'alguna manera recuperar aquests espais, doncs, ens dona sentit al territori, dona sentit a la història local, que és internacional. Aquí van passar aliats, aviadors canadencs, aviadors anglesos, òbviament, i jueus de molts llocs del món. No? I d'alguna manera aquestes són les meves reflexions. Què passa avui en dia? Doncs avui en dia no soc gaire optimista, però ja ho veieu. No sé si amb altres discussions que heu tingut aquí a Menorca i directora general, doncs no sé què podria respondre això a la directora general. Ha tingut X anys, ni que sigui 3 mesos, per pal·liar-ho, per refer-ho, per arreglar-ho, i d'alguna manera, doncs, hi ha un problema de gestió, hi ha un problema de política pública de memòria, que no només és la commemoració, tot i que jo sóc especialista i molt defensor de que es faigui i que no només es faigui, sinó que s'ampliï l'espai i la dignificació, per exemple, de figures públiques, polítiques, com pot ser els presidents de la Generalitat o els companys, el que fos sigui, però què passa amb el territori, què passa amb tots aquests territoris de memòria, aquests espais que podien ser culturals, pedagògics, turístics, que hi podien portar la nostra escola, el poble, el meu fill d'aquí de l'institut, el meu nebot de no sé on. No? Doncs realment, mireu, es va intentar recuperar i després es va quedar en un desús, en un abandó total, i no hi ha hagut cap tipus de sentiment, diguéssim, de pal·liar això. Hi ha hagut una voluntat de voler-ho fer, però no s'ha fet. Llavors, la voluntat, diguéssim, les accions amb voluntat sola no arriben enlloc. No? I d'alguna manera aquesta és la situació. Tenim un territori estructurat, tenim conflictes com el moment de Tortosa, però els altres espais de memòria que s'havien dignificat s'havien utilitzat per fer itineraris culturals, turístics i pedagògics, inclús s'havia fet al costat de Sort doncs, dos cursos formatius per guies de muntanya perquè no s'inventessin les coses, perquè fossin professionals, entre cometes, però més sensibles, com a mínim, els temes de memòria, i poguessin explicar qui va passar pels Pallars, l'exili, la guerra, la postguerra, els dos camps de batalla, o les tres trinxeres que podeu visitar caminant o sense caminar, doncs tot això, per culpa, diguéssim, d'aquests actes polítics, ha quedat denostat, d'alguna manera. No? Els grans debats segueixin a l'esfera mediàtica, com ja sabeu, i política. I bueno, aquí teniu un dels exemples, no? El gran monument franquista a Tortosa. I no sé si explicaves alguna proposta. Davant dels debats el que volíem fer era, diguéssim, aquesta verticalitat i aquesta commemoració de la victòria franquista a la batalla de l'Ebre i també, òbviament, a tots els caiguts a la batalla. Doncs no era retirar-lo i deixar-lo en un espai escèptic i buit, sinó que era, diguéssim, construir un lloc de memòria, com us he explicat, avançar, fer un petit mur de Berlín permanent aquí. Per què? Perquè guanyes espai públic, guanyes espai per la ciutadania i interfereixes i interpel·les inclòs la ciutadania amb els teus debats. I això és molt important. I d'alguna manera, aquesta polarització de Tortosa, de la ciutadania, si el monument, no el monument,
doncs hi ha un terme mig que és crear alguna cosa, no? I a Berlín en sabem molt i nosaltres no n'hem après sols, òbviament, ni hem reflexionat sols, n'hem après de tot el que hem après arreu del món doncs, durant tots aquests anys i encara seguirem aprenent, és un procés d'aprenentatge permanent i d'alguna manera proposem, diguéssim, tractar horitzontalment el monument. Hi ha hagut moltes propostes a nivell formal i no ens quedeu amb la formalitat, tot i que ja sabeu que les imatges i les icones són molt importants a l'ull de l'home i de la dona, però hi ha hagut moltes reflexions i el que es volia fer és, diguéssim, que la democràcia ha de tombar aquest monument. No l'ha de fer desaparèixer, sinó l'ha de tombar i l'ha d'explicar. No? I la democràcia ha de guanyar el franquisme. I tombar-lo també per crear alguna cosa nova, que és espai públic en aquest sentit. I a partir del pont de la Cinta, que hi ha historiadors i arquitectes i gent que en sap molt més que nosaltres a Tortosa, no? Aquest pont de la Cinta, que diuen que hi passava la Via Augusta per aquí, però sobretot també hi era un pont medieval, doncs crear espai públic i crear una plaça pública a sobre del riu. El riu és vida. I d'alguna manera aquí tenim unes imatges, no?, que permeten veure com, aprofitant d'una banda a la part exterior el fusellatge horitzontal, la democràcia guanya el monument i el tombe, però no el fa desaparèixer, l'explica a l'espai públic. I després, no sé si es veu aquí alguna imatge, no es veu, jo no el puc veure aquí, a la dreta potser. A més, tenim espai per fer un petit centre d'interpretació, un centre d'informació, on hi haurà els elements més crítics, diguéssim, l'àguila, el soldat amb el sol, l'escut, etcètera, i el text, no? Els combatientes. Llavors, a dintre hi ha un petit, que 50-60 metres quadrats, ens dona lloc per això, petit centre d'interpretació, a dalt s'explicarà la batalla, el monument, l'espai públic, el que va ser el pont, la història, la memòria, aquest patrimoni d'aquest pont i d'aquest espai, no? I de la guerra i dels bombardejos. Dintre, òbviament, s'explicarà la part més dura, que és el franquisme. És la part més incòmoda, amb un centre d'interpretació, però que serà públic i visitable. També, no? I no és una voluntat de fer un pont, no us quedeu amb aquesta idea, sinó de crear un àgora, un espai públic, per poder reinterpretar aquest monument franquista. Estèticament pot ser així, pot ser d'un maneres diferents, eh? Però bueno, ho plantegem així, en fusta, més ecològic, totalment contradictori amb aquella peça de ferro tan vertical, no? Tan totèmica i diguéssim, tan nociva, diguéssim, per la democràcia, no? que és el símbol que representa. I un dels altres projectes també que hem fet sobre temes que, a més, ara volem impulsar 2022, a veure si aquest maleït Covid acaba de passar, doncs és l'espai, és aquest gran espai de la Model. No? I ens agradaria que fos un equipament transaccional, s'ha de parlar, estem fent el projecte amb els arquitectes, que a més hi haurà una transformació urbanística molt gran. Hem treballat des del principi, abans de que es decidís, diguéssim, treure els presos sobre aquesta transformació i amb el barri, i òbviament hi havia aquesta participació del barri, hi havia el tema de cultura i el tema de memòria, hi havia el tema d'espai verds i espai públic i equipaments. Llavors, d'aquí ha sortit que no volen especulació, però en canvi espais verds, volem patrimoni també, cultural, volem també noves instal·lacions i equipaments al barri perquè ho necessita, i després, òbviament, no renunciarem a la memòria. I això és complicat, en un espai que és tot patrimonial, tan gegant i tan gran, i que tot ell és, diguéssim, històric i memorial, òbviament, des de que es va crear la presó fins avui en dia. Però aquí estem lluitant amb els arquitectes que han guanyat el concurs, fem exposicions de construcció del franquisme, que això podria venir a Maó, per cert, després si volen parlem, aquesta instal·lació, que nosaltres vam fer aquesta peça que reflexiona sobre moltes de les coses que us he explicat avui en dia, i que la vam ficar aquí al pati de la Model, però després també, clar, ja veieu les dimensions d'aquesta presó. És gegantina i llavors nosaltres el que hem fet és construir, també per encàrrec de l'Ajuntament de Barcelona, no, aquesta peça és nostra, l'ha fet la Núria Ricard i jo, com a professors, i l'Observatori, òbviament, sobre simbologia franquista a Catalunya, però també ha anat a Santiago, ha anat a Pamplona, o sigui, és exportable, ara faig publicitat, però és una peça molt interessant, de fet, sobre ella mateixa podíem fer una xerrada, i després, d'alguna manera, el que hem fet nosaltres és redimensionar aquest aspecte de la memòria amb la quarta galeria dels presos polítics, que les entitats
i l'Associació d'Experts Polítics, per exemple, reivindiquen. No? Intentar conservar els murs, alguna part dels murs, perquè es destruirà la majoria, el panòptic, que és molt simbòlic, i poder crear un equipament contemporani memorial que realment hi ha un dèficit brutal a tota Espanya. O sigui, seria un dels primers, no? Part del Museu de l'Exili, però no tindria aquesta dimensió en un lloc original tal qual com aquest, no? I d'alguna manera estem construint aquest projecte. No us puc avançar gran cosa més. És un projecte complicat perquè volem preservar els 98%, ja que l'altre serà transformat l'essència de la quarta galeria amb el panòptic, i fer realment un equipament internacional i que parli, diguéssim, de la història de la presó, però també que parli, òbviament, de la repressió franquista, que parli de les víctimes, que parli de les memòries personals, les memòries públiques del barri, sobre el condicionant, diguéssim, dels confinaments contemporanis, també, que ja ho estem treballant, i després amb un tema de gestió cultural, diguéssim, complicat, però sobre temes de memòria. També oberts, òbviament, aquesta amalgama, diguéssim, de públics que passa entre l'educació, no? el local, l'afectat, l'interessat i el turisme. I d'alguna manera, aquestes són les reflexions que us volia presentar avui. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies. És curiós, perquè a Menorca sembla que no... Bueno, si tu te guiessis per el que pots veure a l'espai públic, podria semblar que no hi va haver guerra ni cap repressió ni res, perquè no hi ha ni un cartell, ni un. No hi ha res. I l'únic que hi ha és aquest monòlit a l'esplanada que us he mostrat abans. I en canvi a la costa, per exemple, està ple de búnkers, trinxeres, nius de metralladora, interior també, però sobretot costa. I no hi ha absolutament res fet, no? I a més, sent Menorca, m'ha agradat molt l'exemple aquest de patrimoni natural i cultural, perquè sent Menorca crec que té molt de sentit. I, de fet, ara dissabte feim una visita, una excursió guiada, i la intenció és aquesta, és juntar patrimoni de guerra civil, que trobarem, doncs això, trinxeres, blocaus, etc. Hi haurà un petit apartat etnològic, que és de quan es feia arròs en aquella zona, però després s'explicarà els projectes urbanístics que hi havia en aquella zona i totes les lluites que hi va haver per paralitzar. I, de fet, si nosaltres anarem allà i estarà verge, és perquè hi va haver unes lluites ecologistes, no?, que van salvar aquell paratge. I això tampoc està senyalitzat. M'ha donat que pensar que encaixen, o sigui, encaixarien molt bé, no? Un exemple així. Bueno, no sé si algú té alguna pregunta i la vol fer pel chat, o si no, directament activant i ja està, perquè són pocs. Si no n'hi hagués, jo trauries l'exemple aquest de Maó i a veure si algú té idees de què faria. I tu mateix, Jordi, també, a veure tu què en faries. Bones. Hola. Hola, Jordi. Quan? Bones. Mira, jo volia preguntar-li al Jordi, que aquesta setmana vaig estar amb els del Memorial Democràtic a Corbera, i amb els que vam viatjar, doncs, hem estat com intentant fer una reflexió sobre el, segurament amb la comparació que ha fet el Jordi del poble d'aquí Itàlia, el de Montesole, no? I penso que realment està com molt descuidat el que és Corbera, i realment li caldria sí o sí una com una refrescada d'imatge, perquè realment vas allà i amb prou feines sí que hi ha una mena d'abecedari de la llibertat, que és el que pots anar mirant, on hi ha una mena de proposta així artística i tal, però sí que realment costa d'entendre, o que d'alguna manera jo soc professor de secundària, i dius, si portessis els alumnes allà, no?, de quina manera els faries com viure realment, a part de veure que són cases destruïdes, no?, però pots acabar pensant que és runa, pura i dura, no?, que de quina manera acabes conscienciant l'alumnat, no?, que allà van haver-hi famílies que van perdre la casa i van perdre tot, no?, i que, clar, de quina manera, a nivell museístic, no?, això ho fas com viu, que no quedi com quatre pedres mal posades, que és el que semblava Corbera, no?, i ja és la segona vegada que hi anava, però aquesta vegada, amb la vista, no?, amb les ulleres de profe, vaig pensar, quina pena, perquè falta d'alguna manera que es pugui vendre bé el missatge del que va passar aquí, no? És la pregunta que et volia fer. Bé, no, no sé,
no em puc anticipar massa, però... Però, de fet, hi ha un projecte sobre... O sigui, el tema de polítiques de memòria a Catalunya depèn ara del Departament de Justícia, sí? Llavors van licitar un projecte per repensar i millorar el tema del poble vell de Corbera. Llavors, s'està treballant sobre això. Sí? Hi ha una idea que ve de la Generalitat, que està bé, però el problema que és el problema és el de sempre. És a dir, com ho vols fer de veritat o no? No sé si m'entens. O sigui, tu Tortosa vols fer... Tu Tortosa vols retirar un monument perquè et doni vots? Sí? O vols fer un espai de memòria? O vols que les generacions futures, i tu portar els teus alumnes, a visitar Tortosa? I a Tortosa hi ha moltes coses a dir. Era la capital, sempre ha sigut la capital. Hi havia de tot, va passar de tot. Bombardejos, guerra, la batalla de l'Ebre, òbviament Tortosa també, no només és la Terra Alta i Corbera. I després el franquisme, l'exili, la gent que va marxar, la capital, i després aquesta commemoració, per això van fotre un monument allà, si no haguessin triat un altre lloc. El mateix Franco, tonto no era en aquest sentit, no? Va inaugurar l'ell. O sigui, on aniré? A Tortosa, que és la capital. Llavors, jo em vull plantar la meva glòria a Tortosa, no? Que hi apringuin. Llavors, d'alguna manera, aquesta falta de reflexió, aquesta falta de dir, bueno, per què ho farem? Ho hem de fer amb un objectiu. O sigui, la política pública, primer, és l'objectiu, la proposta, no? Després ja hi haurà un programa i un pressupost, però primer l'objectiu. L'objectiu, òbviament, com tots els objectius personals, també són polítics, és a dir, jo faré això per això. I, bueno, i a vegades les intencions poden ser bones, però després, escolti, vostè, què vol fer aquí? Quants diners hi ha aquí? Què podem fer? És un actiu o no és un actiu? No? Podem recuperar això? Sí, vale. Quanta gent vindrà? Nosaltres vam recuperar el refugi a Agramunt, i entre la Fira del Torró i la gent que va allà a l'església i la gent que va a la Fundació Guinovar al costat allà a Agramunt i tot això, doncs escolta, jo penso que per ell mateix ja funciona, entre cometes, eh? Sí? Hi ha llocs que no, hi ha llocs que els has d'ajudar. Formen part d'una xarxa, d'un memorial més gran, d'uns espais de memòria més complexos, d'uns itineraris, etc etc. I a Corbera ja puc avançar, no puc dir gran cosa, perquè si no faré un spoiler que es diu ara, però s'està pensant en un itinerari dins del poble vell, perquè tot no es pot restaurar, perquè, a més, no només no hi haurà diners per restaurar-ho tot, perquè tu ja ho has vist moltes vegades, sinó perquè faltaries a la veritat. Però la majoria de coses destruïdes pel pas del temps. La gran majoria. I a part dels pins ho van plantar després, i la majoria de coses que es van emportar van ser els mateixos veïns per construir la casa de baix. Llavors, hi ha moltes d'aquestes coses, aquests substrats històrico-memorials, patrimonials, en aquest cas, el poble vell de Corbera, que es poden explicar. Amb això sí que et dono la raó. S'han d'explicar. O sigui, i en aquest sentit jo soc molt partidari de que com que tot no es podrà restaurar i no hi haurà diners per res, però com a mínim s'hi invertir en una cosa que es dirà itinerari. I pots fer un itinerari de memòria pel poble vell a partir de l'església, que potser torni a l'església, que inclús vagi a la bassa, que està fora allà a l'aparcament, que potser és privada, però potser havia sigut pública, i que t'expliqui també com portaven l'aigua dins el poble, i els cups com feien el vi, i després com això va ser bombardejat des de pàndols i cavalls durant la Guerra Civil. I aquest itinerari de memòria, que pot ser com el mur de Berlín, pot començar humilment, però humilment no vol dir jo et dono 15.000 euros i t'espaviles. No, perquè llavors no fotrem res. Ningú et farà res. És que ningú farà res per 15.000. No sé si m'entens. Soc molt pragmàtic, però és que cada vegada me'n torno més, saps? Primer les idees treballarem, però després l'administració competent o les administracions en plural competents han d'assumir la inversió de les polítiques públiques, perquè o sigui, gratis no es fan les coses. I el manteniment de la portalada de Ripoll val uns diners. I ja que tothom ho té clar, doncs també hem de tenir clar tots i totes que s'ha de mantenir el poble vell de Corbera si creem un itinerari memorial i cultural mínimament ben fet i pedagògic, sobretot, no? I sobretot per això, perquè els professors hi porteu les vostres escoles, sobretot. Després, si venen turistes, millor. I amb això s'està treballant. Jo penso que anem per un camí. Però el camí
ja te l'he anticipat, que quan tu fas un projecte, quan fem un projecte, doncs, el mal camí de la Model, per no parlar de Corbera, perquè si no també puc parlar de coses que fem nosaltres, però vull dir, el mal camí de Tortosa, no, perquè està més polaritzat i no vull discutir tant, però el mal camí de la Model segurament també serà el pressupost. Perquè la Model, tot el que volen fer d'equipaments i això, és milionari. I la ciutat necessita, jo penso que políticament sí. Hi haurà gent que potser que no, que hi fotria casinos i ho vendria als xinos. Jo no, jo hi faria això. Però l'equipament memorial també valdrà molts diners. I no només l'equipament, la gestió, perquè si tu vols que això funcioni, allà hi haurà d'haver un equip treballant. I si fem un viver d'entitats de memòria, les entitats de memòria, hi haurà d'haver una persona que els obri, que els tanqui. Si a l'estiu fa calor una mica, no sé, estic dient tonteries, però òbvies. I molta gent no preveu la gestió posterior. I una miqueta el tema, els espais de la Vall de l'Ebre en general, i Corbera en particular, van pecar d'aquests plans. Aquests plans de dir, actuem, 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 tindrem turistes, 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 però després qui ho gestiona? Qui manté cada centre d'interpretació de cada poble, Villalba, dels Arts, no sé què, no sé quantos, obert tots els dies de setmana? Impossible. Després ja van reduir caps de setmana? Potser sí. Després la clau, la típica clau de quan vas a visitar una ermita aquí al meu poble, no? Vas a demanar la clau al capellà o a la masia del costat, perquè si no te l'obrin el dissabte. Això és un tema de gestió i insisteixo molt en això, però que és molt important. És molt important. Llavors, primer, reflexió, òbviament. Segons és el discurs, què expliquem, quin és el nostre objectiu. Quan tens l'objectiu clar, aquí hem d'apostar per això. Si no pot ser només que perquè una llei de memòria ho digui, jo faig unes declaracions, surto a la tele i amb això guanyo vots. No, tu has d'invertir i nosaltres hem d'invertir. I avui al dematí ho deia, o no sé si ho deia amb la Fernanda abans de la conversa, no? O sigui, si el Museu del Disseny, que a mi m'encanta el disseny perquè, a més a més, dono classes sobre disseny i espai públic, però si ens hem pogut gastar només en una ciutat 40 milions en un Museu del Disseny, no ens podem gastar cosetes, diguéssim, més low cost, però per dignificar els espais de memòria quan hem viscut República, Guerra Civil, amb la mà de víctimes que hi ha hagut, nostres avis, besavis, tota la dictadura, tota la transició i tot el que està passant fins ara encara? Aquest és un problema, diguéssim, global de concepció pressupostària de país. I això és important. I amb això se solucionarien moltes coses. Però estic totalment d'acord. O sigui, si alguna cosa parla de per si a Corbera d'Ebre, que està molt ben fet el centre, més sé perfectament qui ho va fer, òbviament, som col·legues, el centre 115 dies, però abans d'invertir els 115 dies, el teu patrimoni de veritat és el poble destruït de Corbera. Són aquelles pedres. Abans de fer un gran museu memorial perquè mantengueu totes i tots, gran equipament amb vidres i sensacional, que jo també m'agraden aquestes coses, també m'agraden molt. Ja heu vist el pont, que no era antic, és modernet. Doncs, que m'agrada. A Belchite, vale, però primer arreglem Belchite. Perquè primer hem d'explicar Belchite on està. I a Ribes Altes, al camp de Ribes Altes també. O sigui, aprofitem perquè la sensació i el patrimoni original, quan parlem de memòria, també té que veure amb el llegat. I el llegat és únic. D'alguna manera, aquest és el debat, no? I jo penso que Corbera, sí, hi ha aquesta voluntat, però s'ha de demostrar. O sigui, els governs que venen ara, que a més és nou, totalment nou, de fa dos dies, doncs a veure què faran. Si per Corbera hem de dedicar X, serà un fracàs. I serà un fracàs no perquè no hi haurà suficients diners per fer això, sinó perquè només a qui li diguis la xifra s'escaparà i ja no farà res. Llavors, com que ja no farà res, no trobarem mai més res interessant. No sé si m'entens. És una arma de doble fil, eh? Si jo dic al Vall dels Caídos, sí, què farem? Doncs mira, el govern hi ficarà 3 milions d'euros. 3 milions d'euros al Vall dels Caídos no tens ni per canviar les reixes del Franco de baix al bosque. Imagina't actuar dalt. Sí? Les dimensions són així, però és una realitat. Però, bueno, que és un actiu patrimoni nacional important, sí, i que s'ha de mantenir, sí, i que s'ha de crear, jo ho interpreto més com a itinerari. Oradour, no he portat fotos, Oradour-sur-Glane també forma part d'això. Llocs arqueològics,
que estan consolidats, que no s'ha mínima intervenció, però en canvi és molt interessant la inversió en crear un itinerari pedagògic, memorial, de visita, i després si tu hi vas com turisme també trobaràs la mateixa opció. Trobaràs també informació ben feta, llocs ben referenciats i el patrimoni consolidat que no es trinxi més, que no es deteriori més. Jordi, yo quería hacer un comentario también. Bueno, gracias Jordi por la conferencia, porque es que a mí lo que me parece es que este tema estamos todavía en la primera etapa de la discusión, y quería hacer dos comentarios. El primero es sobre la complejidad de la discusión esta, porque claro, los memoriales y los monumentos no son historia y van cambiando según lo que tú estabas contando, las políticas culturales, las voluntades políticas y todo esto, ¿no? Y me estoy acordando de lo que está pasando en Estados Unidos con todas las estatuas hasta de Cristóbal Colón y de todos los esclavistas y demás, y entonces tampoco ahí nadie tiene claro si hay que resignificar esto o hay que destruirlo, ¿no? Un poco el Valle de los Caídos, tampoco lo tenemos claro lo que hay que hacer. Pero voy a contar el caso contrario, que es el de Alcocero de Mola. Alcocero de Mola es donde cayó el avión de Mola. Hay un monumento tremendo, impresionante, no sé si lo conocéis, pero vale la pena buscarlo en internet. Pero el pueblo no quiere quitar el de Mola. El pueblo se quiere quedar con el Alcocero de Mola, porque les han puesto en el mapa, ¿no? Por lo menos. Entonces, el debate creo que va mucho más allá, ¿no? Y una cosa que me ha gustado mucho que has comentado de, bueno, Auschwitz y los campos de concentración, patrimonio mundial y todo esto, me comentan mis alumnos que se van a ver Auschwitz y la gente se está haciendo selfies en Auschwitz. Entonces, a mí la palabra turismo en estos sitios me da muchísimo miedo, porque no sé si es mejor, bueno, y aquí tenemos otro profesor que ha preguntado, no sé si es mejor la primera etapa que sea solo pedagógico, que sea solamente educativo. Y después hablar de, pero digo en el discurso, que no es que, y después hablar de turismo, porque la palabra turismo vinculado a espacios de memoria, a mí me da un poco de miedo, no sé si a ti no, pero a mí me da un poquito de miedo. Bueno, dos apreciaciones. Una, a mí, empiezo por el final, no me da nada de miedo el turismo de memoria. O sea, he escrito sobre ello y es un concepto, no es mío, obviamente es francés, básicamente francés. Después está otros conceptos, ya lo sabes, dark tourism, turismo necrológico, bueno. Los estudios de turismo son infinitos, entonces cada disciplina tiene, y cada disciplina tenemos que ir recreándonos y reinventándonos un poco. Y está muy bien que los conceptos más contemporáneos surjan, ¿no? De reflexiones interesantes. Pero bueno, el turismo yo lo entiendo muy amplio. Es decir, muy amplio. Es la visita de un lugar de memoria. Otra cosa es la reflexión sobre los lugares masivos, de turismo masivo, ¿no? La banalidad o la frivolidad con que se pueden tratar o no tratar las visitas de estos lugares de memoria, ¿no? Entonces, ahí hay una discusión, sobre todo las selfies de Auschwitz. Sí, ya lo sabemos. Yo tengo un artículo, no es mío, del director presidente, Peter Sivinsky, de Auschwitz, en nuestra revista Observing Memories, del observatorio. Y obviamente tiene un párrafo que te lo recomiendo. Es decir... mismo lo apunto. Sí. No, él me decía, a Peter lo llevamos a Barcelona y somos colegas, ¿no? Y dice, a ver, la gente normal, dentro de los parámetros de no, o sea, no estamos hablando, que quede muy claro, no estamos hablando de gente o jóvenes ideológicamente posicionados que van a hacer mofa de colectivos como judíos, etcétera, etcétera, sino son selfies de visitantes, jóvenes estudiantes que se visitan y se hacen selfies en la visita. Dice, bueno, a ver, todos los jefes de Estado de toda la historia, cuando han ido a Auschwitz, han llevado como mínimo 5 o 6 fotógrafos para hacerles fotos. Los jóvenes de hoy en día no tienen fotógrafos, ¿no? No pueden permitirse pagar un fotógrafo profesional. Entonces, ¿qué hacemos? Nos hacemos una selfie. No hay ningún problema. Siempre y cuando se cumplan los parámetros de dignificación del espacio de memoria y no se hagan insultos políticos, raciales o dile como quieras. O sea, la frivolidad y la banalidad de estos temas forma parte de nuestra contemporaneidad digital.
y no me quiero pasar de moderno, pero es que es verdad. Y este párrafo, léete el artículo, es que es genial. Y lo dice él, que tampoco es un modernito, ¿eh? Te lo digo así, pero es normal. Después también, lo que quizás no estoy tan de acuerdo o no tan de acuerdo, es que él dice que tienen regulado y tienen súper controlado el tema del aforo, que ahora está tan de moda esta palabra aforo, que hace 3 años nadie hablaba de aforos, pues ahora sí, ¿no? Del aforo de 2 millones de visitantes en Auschwitz cada año. O 1 millón con Thomas Lutz, esto lo hemos hablado muchas veces, que lo he citado antes, 1 millón de visitantes en la topografía del terror de Berlín. Porque son, bueno, han entrado entre las rutas turísticas y hablo más por la topografía que por Auschwitz, porque la gente que va a Auschwitz está dentro de una ruta turística muy grande, pero saben dónde van, ¿no? La topografía del terror es diferente, porque los llevan ya en un día a 3 lugares diferentes o 4 dentro de Berlín. Entonces ya es más diferente. Yo pienso que es difícil de clasificar, pero aún así, entonces cuando te dicen, no tenemos problemas, sí, Thomas Lutz reconoce que tiene problemas. Pietro Sionsky, no estoy tan de acuerdo con decir, hemos crecido en el equipo pedagógico, tenemos un equipo gigante, tiene un equipo, no sé, te iba a decir 35, pero seguramente serán 300, y podemos absorber. Entonces, cuando ya habla de absorber y de té, ya a mí me... No estoy tan de acuerdo en la masificación. Pero el tema de nuevas tecnologías, bueno, no es frivolizar esto. Es frivolizar, no sé, otras cosas. Delante según qué monumento, de una tumba, de una fosa común, de insultar, obviamente, porque también se ha dado caso de llevar símbolos, digamos, antisemitas y racistas en estos lugares, etcétera, etcétera. Eso sí que es grave, pero bueno, eso se controla. Pero, en Bebelsburg pusieron el sol negro de Himmler, digamos, pusieron unos puffs. No sabían cómo tratar museográficamente. Y hablo bastante, pero no he traído fotos, pero el castillo de Bebelsburg es un castillo medieval y es donde se reunía Himmler con las SS, cerca de Frankfurt, no cerca de Berlín, al otro lado de Alemania, y donde hacían sus rituales esotéricos, y el sol negro es un símbolo que realmente existe. El original está ahí, en el castillo, y hace como un sol negro, y después hace como unos rayos, que parece un poco la esvástica, y el original está ahí, en el castillo de Bebelsburg. Y este símbolo existe, o sea, no se ha destruido ni por ley, ya sabes que la esvástica se tiene que destruir, está prohibida. Las águilas y otras cosas de los alemanes, no. Que no todos los símbolos nazis están prohibidos. La esvástica, sí. Y esta no, el sol negro no. Entonces aprovecharon y hicieron en el castillo medieval, tienes la visita medieval, y después tienes un memorial, que también costó una fortuna, pero es nuevo, 50 millones de euros. Además, que contrarresta con el castillo medieval, que es piedra gris, totalmente en blanco, sobre los culpables, los perpetradores, las SS. Entonces ves piezas, ves las sillas, los cubiertos, las máquinas de escribir, ves toda la historia esotérica, te cuentan toda la historia esotérica de Himmler, sus crímenes, etcétera, etcétera. A 3 kilómetros había un campo de concentración también, etcétera, etcétera. Bueno, no me enrollo. Y no sabían cómo tratar, qué haremos con la torre, cerrarla o destruirla, prohibir la visita a la torre, porque si no vendrán los nostálgicos. Pues no, la han abierto, la han limpiado y forma parte, es el nexo, porque está en la parte antigua, medieval, y la parte nueva está aquí. Entonces es el nexo que une una visita medieval con el memorial. Y ese nexo es una sala, un puff en el suelo. Si te quieres sentar a reflexionar, no hay nada más, ¿eh? Solo te puedes sentar a descansar y a reflexionar. Hay un vigilante. Y ya está, ya ves, y de vez en cuando ves gente que aparta los puffs y se hace fotos. Y no sé. Bueno, es una solución. Una solución. Bé, Jordi, jo volia traure, ja que... Perdona, Miquel... Toni, un segon, sí? per deixar clar. Fem aquesta darrera pregunta, resposta, i tancam, que ja es farà tard. Sí, perdona. Us sembla? Fins a darrere? Sí, sí. Perdona, Toni, endavant. No, ja que en Miquel ha tret al principi el tema del monòlit de Mahó, bé, jo
Clar, problema que tenim amb Maó... el problema que tenim a Maó no és un problema de que tinguem més o menys dotació pressupostària, sinó que no n'hi ha una voluntat política, no, forta per llevar-lo. Quan t'hem proposat el que s'ha de llevar, bueno, la única manera o el que ens diuen, bueno, l'únic motiu que realment entenen o volen entendre és que, bueno, que ho diu la llei de memòria democràtica. O sigui, no anem més, ni tan siquiera pensen si pot haver més vots o menys vots. Ells tenen clar que n'hi haurà una certa part de la població que protestarà i ja està, intenten evitar això. També és un problema és que no és una qüestió d'un grup polític solament, nosaltres estem governant dos grups polítics i no és un problema d'un grup polític únicament, és un problema transversal als dos grups que estem governant. Llavors, clar, arriba un moment que hem de fer el terreny en el que està el monòlit pertany al Ministeri de Defensa, o sigui, no és terreny públic, i bueno, hem fet preguntes al Congrés dels Diputats de què pensa fer el Ministeri en aquest monòlit, perquè està dins del cens de simbologia franquista que s'ha d'eliminar, no? De la llei balear. Però clar, arriba un moment en què tu t'ho planteges i, bueno, si alguna volta això llevarà amb nocturnitat, val? I totalment amagat de la població per evitar els possibles problemes que n'hi ha. I clar, hi ha un moment en què et planteges això és el que volem, que es lleve d'aquesta manera, és el que volem. No ho sé, i tenim aquest dilema, no? De què fem? Pressionar sí que pressionarem, però fins a quin punt? Perquè no ho tenim clar, no? Que el monument es lleve i es lleve en un convenciment ple de la gent que n'hi ha ara mateix al consistori de que s'ha de llevar. Què fem, Jordi? Què fem? No sé. Territori... Ni no es pot intervenir aquest territori. No, segons els serveis jurídics, el del Ministeri de Defensa, i bueno, crec que el darrer que tenim, en Miquel em corregirà, crec que era del Congrés, que ens deia que el govern balear era el que havia d'instar al Ministeri de Defensa. Però hi estem, val? O sigui que des de l'Ajuntament, la majoria de polítics contentíssims que no siga l'Ajuntament el que ha d'instar al Ministeri de Defensa, que siga el govern balear, i el govern balear, pues, bueno, pues, no ho sé, tindrà més o menys pressa en llevar-lo, però així estem. I l'Ajuntament què diu? L'Ajuntament, ja us dic, l'Ajuntament, el que... Bueno, no ho sé, m'imagino que no... No s'acabaria, és que no ho sé, està molt dividit. Ja us dic, entre els mateixos grups de l'equip de govern no n'hi ha unanimitat en el tema. I a vegades sí que es diu, bueno, que es lleve fer un monument que es puga, bueno, que no es puga significar que siga un memorial, no un memorial, sinó un monument cap als caiguts, o li diem, o els morts, no? Per no emplear la paraula caiguts dels dos bàndols i intentant conllevar no? aquest possible problema, però en cap cas fer un memorial, en cap cas bueno, pues xerrar del tema i exposar, deixar visible el problema que va existir. No? O sigui que així estem. I, bueno, no sé, és una lluita que desgasta molt i no sé com acabarà el tema. Per
Bueno, aquí... No ha quedat clar, Jordi. Ella, Antoni, és un dels regidors de l'Ajuntament. Eh? Sí, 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 jo soc un regidor, ah. Regidor de l'equip de govern. Sí, sí. I el que en teoria duc tot això. Val? El regidor de polítiques de memòria? Sí. Pues, sí, sí. Pues, el que pots fer és encarregar-nos un projecte i fem aquí un... Tornem a un talaiot, un monument original. El tornem a fer la pedra original, però amb una explicació sobre el que va passar amb aquest monument. Bueno, ho podem proposar, és una, però ja els dic jo que no sé com quina majoria tindríem. El problema és que no se'n vol xerrar. I aquest és el gran, gran problema, que fa por xerrar encara d'aquest tema. I aquest és el gran problema. Bueno, però, hosti, però a veure, cada vegada se n'ha de parlar igualment, perquè això està aquí. Sí, sí, i en xerrar. Mateix l'oblit no existeix, l'ignorància no existeix, això està aquí i té la seva presència. A més, està identificat amb l'escut monàrquic. Que segurament ho van fer per tapar que fos franquista, però clar, llavors s'identifica la monarquia amb el franquisme, perquè el monument és franquista. Llavors, no sé si és un gran... És una gran decisió haver fet això, saps? Ja sé que es fa per blanquejar la memòria, per blanquejar tot, s'ha de blanquejar totes les víctimes, no sé què, fiques la monarquia pel mig, fiques... És complicat, però si està ben documentat aquest monument, perquè es va fer, quan es va fer... com es va fer, d'on es van treure les pedres originals, de quina, no? quin megalític o què es va usurpar, entre cometes, o no entre cometes, vull dir, punto. Si es va destruir per fer aquesta pedra, doncs, hosti, si això està ben documentat, es poden fer moltes coses, eh? Bueno, res, crec que ha deixat la idea de l'espanada interessant, donar-li voltes. Moltes gràcies a tothom. Jordi, gràcies. A vosaltres. A venir quan vulguis. Ja ho saps. I res, dissabte, record, que tenim una excursió i dia 22, darrera sessió amb en Paco Ferrandis i en Alicia Torica. Però moltes gràcies a tothom i que vagi molt bé. Gràcies, bona nit. Gràcies, Miquel. Moltes gràcies, vagi bé.